Aquests pressupostos es caracteritzen per ser la tercera edició i per tant podríem dir que es consoliden finalment aquest projecte de pressupostos participatius de corresponsabilitat amb la ciutadania. Tenen una partida de 40.000 euros que, igual que l'edició anterior, no només es poden destinar a inversions, sinó que també poden recollir un ventall ampli d'activitats i propostes vàries en tots els sentits que la ciutadania pugui proposar. El que hem de començar a fer també des de l'Ajuntament és incentivar un altre cop a la gent perquè intentem que participin, perquè volem aquest diàleg fluid entre la gent del poble i la ciutadania i el govern de la Llagosta i l'Ajuntament, i volem que arribin moltes propostes. Això vol dir que hi ha gent activa, gent interessada en millorar el nostre municipi i, evidentment, nosaltres des de l'Ajuntament els escoltem.